esto fue a razón de una lesión que tuve yo en la tibia del peroné y como me gustaba tanto el fútbol, pues dejé de jugar y entonces me puse árbitro. Y ahí cuando ya eres árbitro, pues ya te enganchas y ya no hay manera. Bueno, yo para mí el que me gustaba el fútbol, el ser futbolista y gustarme el fútbol fue lo que me enganchó, más que nada. Y estar con amigos que es así, es que yo no tuve otra razón ni otra ocasión de decir, me hice árbitro por esto, ¿no? Destacaría los grandes amigos que he dejado, bueno, que tengo en el arbitraje. Y luego, pues, en cuanto a lo peor, el trato que recibes del público en general. Sobre todo ahora que estamos viendo los encuentros de alto nivel, pues, bueno, pues ya vemos que son incomprendidos porque no admiten que se equivoquen. Muy bien, a mí me ha marcado muy bien, no tengo nada que objetar a no haber sido árbitro, al revés. Todo han sido parabienes, todo han sido grandes amistades y grandes amigos. A nivel de jugadores, todos, a excepción de alguien, bueno, pero eso, excepciones que yo no te sabría decir ahora quién han sido, pero a nivel de jugadores, bien, muy bien, ¿eh? Ten en cuenta que ahora ha cambiado mucho el mundo del fútbol, la preparación física de los árbitros es muy esencial. Los jugadores son de alto nivel ya, en las categorías que arbitraba yo, de alto nivel y bueno, ha cambiado mucho. Aquesta història tot ve relacionat que quan ets petit comences a jugar a futbol. Jo jugava a futbol i vaig tindre als 20 anys una lesió molt greu que en aquest moment és greu i llavors era molt fatal. Lligaments creuats, lligaments, menís, tot. Total que vaig quedar inservible per jugar a futbol. I al cap de 2 anys o 3 que vaig estar de recuperació, un dia, mirant el diari El Mundo Deportiu, diu, convocatòria d'àrbits. I dic, mira, vaig cap allà. I vaig anar a provar, fins ara. Vaig entrar d'àrbit, vaig fer el curset en 2 anys, als 2 anys vaig sortir col·legiat i progressivament, en 10 anys, des de segona regional, vaig arribar a primera divisió. I la primera divisió vaig acabar als 47 anys, siguent els últims 7, com a àrbit internacional. Valoro molt perquè he tingut la relació amb molta gent del món, m'ha format a mi culturalment i estic molt content que llàstima que acabo, perquè si no començaria una altra vegada. Els àrbits joves jo els demanaria i els diria que, sobretot, que si volen fer aquesta carrera, que tinguin il·lusió i que després siguin ells mateixos, que amb personalitat i d'això, i que no es deixin influir per les coses externes i que lluitin, que poden aconseguir-ho tot. Fa 50 anys que vaig començar, l'any 64, i clar, aquí he passat per moltes facetes, des de ascensos, retirada, informador, comitè nacional, delegat de partit, i tot arriba a un final. I clar, és un orgull haver pogut acabar i estic content de tot ells.